Què vols, que canti una òpera? Una ària, va. Aviam, quina? Oh, mio bambino. Bé, jo pensava en aquesta, també, eh? Sí. Irorarorari. Hola, hola, callejistes! Avui us porto l'entrevista que vaig enregistrar a la llibreria Finestres amb l'escriptor Joaquim Carbó. Carbó és un veterà. Ha treballat en diversos col·lectius i projectes emblemàtics de la cultura catalana, des de la revista Cavall Fort al col·lectiu Ofèlia Dracs, i ha escrit desenes i desenes d'obres per a tots els públics, sobretot per a infants i joves. Una de les seves obres més conegudes és La casa sota la sorra, que acumula gairebé un centenar de reedicions. Bon dia i benvingut al canal Paraula de Misha, Joaquim. Em fa molta, molta il·lusió que hagis vingut a passar una estona amb una servidora, sobretot perquè no estàs en plena forma, així que t'ho agraeixo al triple. Moltes gràcies per la benvinguda i és evident, en primer lloc, això ho notaran els que ho escoltin, que em veu de regadora, perquè un refredat d'aquests forts, així, no és el Covid, perquè ja m'he pres la temperatura i m'he mirat i no és això. Però, i per altra banda, que fa dos o tres dies vaig ensopegar, vaig caure de cap i em vaig fer aquí dos forats que he intentat dissimular una mica posant-me les ulleres a sobre, però no es poden dissimular del tot. O sigui que físicament estic una mica en baixa forma, però molt content de poder parlar amb tu de tot el que ens apassiona, que són els llibres, oi? Totalment. La veritat és que fa molt de temps que tenia ganes d'entrevistar-te pel meu canal i quan vaig veure que aquest 2022 estrenaves diverses obres, vaig pensar, aquesta és l'ocasió idònia, perquè l'alineació dels astres ha fet possible que en un any t'hagin publicat no un, ni dos, ni tres, sinó cinc llibres. I imagino que a banda de la bona sort, tot plegat ha sigut possible gràcies a un bon grapat de persones d'editorials a diferents. Sí, el que passa és que aquesta coincidència de cinc llibres de cop, perquè l'any que compleixo 90 anys, precisament, sembla que sigui fet expressament, però no és fet expressament, és les circumstàncies d'aquest ofici i del món editorial fa que l'últim llibre que ha sortit, que és el Felip Merlot, Els drons i el sense llar, doncs feia 5 anys que estava escrit. Cinc anys. I era curiós perquè hauria sigut, a mi m'hauria agradat molt que hagués sortit en el seu moment, perquè ningú parlava de drons 5 anys enrere. En canvi ara diran, aquest s'ha agafat a la moda dels drons perquè ara ens els trobem fins a l'escudella, no? Els drons surten per tot arreu, has de vigilar que no t'entrin a dintre a casa. Però el vaig escriure perquè m'havia cridat l'atenció i pensava que seria una cosa original. Però no va ser, perquè l'editorial que li vaig portar, que ja m'havia publicat llibres abans del mateix personatge, me'l va tenir entretingut 3 anys. I al final dels 3 anys van decidir que no publicaven. Llavors, a partir d'aquell moment, busca un altre editorial, un llibre que és d'un personatge que ja se n'han publicat 5 o 6 o 7 abans, doncs costa més d'introduir una editorial nova, diguem, no? I al final doncs, me'n van fallar un parell també, i al final vaig trobar-ne uns que devien badar, suposo, perquè me'l van publicar i van dir que estaven contents d'haver-ho fet, i encara més per haver-ho publicat. Esclar, això és el cas d'un. Un altre, que és un altre tròpic, són narracions escrites algunes últimament, però d'altres, sobretot aquesta, la que porta el que dona nom al títol, Un altre tròpic, és dels anys 60. Wow. És un llibre que vaig guanyar, no és un llibre, és una narració llarga amb què vaig guanyar el Premi Joan Santamaria. I es va publicar només com un apèndix a la revista El Pont. O sigui que en forma de llibre i amb una revista de circulació normal no havia sortit. I llavors, doncs, l'he aprofitat perquè és un conte, una narració que m'interessava molt, i junt amb altres d'aquella època que tampoc no havien sortit o que havien anat a parar en alguna revista, doncs junt amb un aplec d'un 50% potser de narracions noves, doncs ha format aquest volum. O sigui que tampoc no és un volum acabat de fer ara de l'última fornada.
el que sí que són acabats de fer, o sense futur, mm-hmm. si vols, m'enrotllo ara ja, però, així ja faig que no preguntis tu, jo ja et trec feina. Sí. Però doncs el Sense Futur va ser és un seguit de reflexions que em vaig fer al cap d'uns temps de pandèmia. Al cap d'un any de pandèmia vaig intentar reconstruir una mica com hauria sigut la meva vida si no hi hagués hagut la pandèmia durant aquell any, i el que em veia obligat a fer, doncs, que em tenia tancat a casa i reduït i esporuït i tot com la majoria, oi? Uh-huh. Doncs aquest sí. I llavors un altre que és nou també d'aquesta època és el que va publicar Coma Negra, uh-huh. amb homenatge a Manuel de Pedrolo, sí. i al seu Temps Obert. Un projecte esbojarrat, però molt interessant. Sí. El Pedrolo es veu que ho havia dit alguna vegada, que tant de bo algú en el futur es veiés amb cor de continuar la seva feina, que era que va escriure 9 novel·les amb el mateix personatge, amb situacions diferents, i al final, quan ja tinc prou d'aquest, doncs va començar per la primera novel·la de la sèrie i en va fer dues més a partir de situacions diferents que podia viure aquell personatge. I ara, com a negre, ho ha encarregat a la Núria Cadenes, un que és a partir del segon llibre, i el meu a partir d'en Falgueres Informa, que és el tercer volum de la sèrie d'en Pedrolo, i em m'ha portat a fer les dues novel·les que s'han publicat conjuntament, que és Ascens i caiguda, de Daniel Bastida. Mm-hmm. O sigui que és una mica l'historial d'aquests llibres, que n'hi ha dos de pràcticament acabats de fer, sí. i els altres ja són... I no m'has parlat de la Sabina. La Set és per adolescents, per nois i noies que els agradi llegir, oi? És un conte que primer m'havia pensat titular Mafalda, però vam parlar amb els advocats de l'editorial i van recomanar que valia més que no que li poséssim un altre nom, perquè podríem tenir problemes per la Mafalda. A mi m'agradava Mafalda, perquè a més Mafalda és el protagonista esplèndid mm-hmm. d'aquella sèrie de còmics publicats a l'Argentina, em sembla, que és estupenda, sí. esplèndida. D'aquí, no? Sí. Però no és un nom inventat, perquè hi havia hagut aquí un... Vaig buscar-ho, documentar-me una mica, hi havia hagut uns personatges medievals aquí a Catalunya que es deien Mafalda, una comtessa, la comtessa Mafalda, i no sé què, o sigui, que el Quino, que va fer la Mafalda, ho va treure d'algun lloc o altre, perquè també ja n'hi havia hagut en alguna altra circumstància històrica, oi? I esclar, doncs llavors s'ha dit Sabina, perquè... Sabina i Veïna, doncs m'anava rima, bé, perquè clar. sí, a més és un nom simpàtic també i no massa freqüent, i és la història d'un noi que té un noi que va a escola, però que s'ha quedat a casa un dia perquè està passant la grip. I mira per la finestra un dia que fa una mica del temps una mica pròfec i veu que a la casa del davant, a l'altre cantó de carrer, surt una noia, mira el temps, i mira el rellotge i doncs torna cap a dintre del pis, treu una escombra, s'enfila l'escombra i surt volant. I el noi es pensa que això és una al·lucinació de la febre que pot passar doncs, per aquesta la grip, oi? Mm. Però després treballa... Es fa el trobadís amb aquesta noia, amb aquesta veïna, es fan amics, i al final ella el veu venir i li diu, tu vols saber si jo sóc una fada o no sóc una fada. I ho deixem aquí, no de fem spoiler, que se'n diu. Però aquest relat també, aquest conte, també el tenies al calaix o va ser recent? Aquest, 3 anys potser, una cosa així. No me'n recordo ben bé, de quan el vaig escriure, però sí, no és dels més antics, no, és una idea una mica esbojarrada, però que feia temps que em cridava l'atenció i doncs va sortir així. Doncs quina sort que totes aquestes editorials t'hagin donat l'oportunitat de poder-los publicar, que hagin pogut veure la llum, i com has dit tu, quin regal que hagin pogut sortir pel teu... És veritat, això, sí. Doncs abans de continuar, vull fer-te una pregunta de gran importància, transcendental. A veure. Ai, ja tremolo. I és, si poguessis entrar dins d'alguna d'aquestes 5 obres i quedar-t'hi a viure, quina escolliries i per què? Ui, ara sí que em vas morta. A veure,
De què van aquestes obres? Jo no me'n recordo. Esclar, és que passa una cosa, que hi ha, per exemple, aquest, un autotròpic, són una vintena de narracions, hi ha mons molt diversos. Normalment sempre és el món casolà, el món tocar de peus a terra, és l'ambient, el lloc on vivim, però no ho sé, és que el Sense Futur, per exemple, ja hi soc, i el del Pedrolo, el del Temps Obert, és més difícil perquè està escrit pensant en 30 o 40 anys enrere, que em va obligar doncs, a fer una documentació i veure quines pel·lícules es feien en els cinemes en aquella època i que com les cases que han tirat a terra en el centre i preferir edificis nous i sumptuosos o el que sigui, com era una mica la Barcelona d'aquells anys. Oi? Aquesta època, a més, no m'agradaria tornar-hi. Aquest descartat. No. Descartat, no m'agradaria tornar-hi, i a moltes de les situacions de l'altre tròpic tampoc, perquè l'altre tròpic, la major part d'aquesta narració passa en el Liceu, però en el Liceu abans de l'incendi. I esclar, doncs això estic parlant de molts anys, 60 anys enrere, i el Liceu aquell que jo el coneixia molt perquè hi havia anat bastant, doncs els pobres havíem d'entrar pel carrer Sant Pau, perquè érem els que anàvem al quart i cinquè pis, i no hi havia connexió entre el quart i cinquè pis i la resta. No volien que es contaminés, que la gent opulenta i rica i estraperlista que era normalment en aquella època, doncs no volia que es barregessin amb la pobrissalla que anàvem al quart i cinquè pis. I doncs el meu record era quan ens obrien la porta, havíem fet cua, doncs el fèiem dues o tres hores de cua per poder agafar un seient des del qual veiessis un tros d'escenari, perquè a dalt, els laterals, no es veu gaire bé, oi? I llavors, doncs, esclar, era aquella època. I tampoc no m'agradaria tornar-hi. Jo potser em quedaria en el món de la Sabina, que és més divertit. Segurament, sí. I a més, en el paper del noi, que té el món per davant, perquè és un nano que va a escola, que, encara que tingui la grip i que estigui una mica... Jo avui l'estic imitant una mica perquè estic refredat, doncs ser un criu en aquesta època, doncs no ho sé també, perquè hi ha... Ui, si això em parléssim a casa amb la meva dona, veiem un futur molt negre per la gent jove en aquest moment, amb tot això de les guerres i la qüestió del mig ambient, no? Això. És terrible pensar la globalització, la sequera... Al final haurem d'acabar dutxant-nos amb whisky, perquè no hi haurà aigua i no sé com ho farem, no sé. Ai, però com a mínim el moment que es retrata el llibre és positiu i també ens parla de coses divertides, així que jo sí que m'hi quedaria, amb aquest missatge tu, positiu. Quedaries tu amb la Sabina? Sí, doncs molt bé, doncs en aquest moment. Ens quedem en el món de la Sabina. En aquest moment congelat. Amb l'amistat amb una noia d'aquestes característiques, sí, és fantàstic. També ens podria ajudar a millorar el món, no, també, Sabina? També, sí. Si a més de devorar aquestes obres també les poguéssim tastar, quin regust ens deixaria cadascuna d'elles? Agredolç, amargant, picant... Jo diria més aviat agredolç, potser, perquè la major part de personatges meus són perdedors. Jo no m'he ficat mai a la pell d'un multimilionari ni a la pell d'un metge d'aquests que els sol·liciten per anar fent conferències pel món, ni d'un futbolista triomfador. Els meus personatges són la gent que més o menys he conegut, he tractat i que conec bé, que són els que tenen feina per arribar a final de mes. I un dia em van preguntar quin era el meu heroi i vaig dir que era una heroïna, que era una mestressa de casa amb un sou escàs, havent de treballar i portar la casa i els fills i un marit doncs, una mica indolent. Oi? És veritat, agradolç, estic d'acord, però també en el cas de Felip Marlot i la Sabina, jo diria que també és dolç, no? Ens deixa un regust. Evidentment, sí, perquè són per gent jove. Són per, a mi no m'agrada començar a desmoralitzar la gent massa aviat. Els adults ja no els hi pots fer mal, perquè ja saben que el carro va pel pedregar, no? Però, esclar, la gent jove que comença i en la qual confies que potser donin una mica la volta en aquestes circumstàncies, cosa molt difícil, però almenys esperem-ho, oi?
i que trobin un, que puguin arribar a crear un món millor, doncs... Sí, se'ls ha d'animar. Se'ls ha d'animar i esperançar. Sí, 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 sí. Totalment d'acord. Ara que estem parlant d'aquestes novel·les infantils i juvenils, val a dir que m'agrada que, siguin per l'edat que siguin, els teus llibres sempre tinguin un vocabulari d'allò més ric. De fet, al principi de la novel·la d'en Felip Merlot, Els drons i el sense llar, en Felip Merlot diu: "I és que jo, en lloc d'heretar una torre amb jardí, una fàbrica, uns terrenys a la costa, un compte corrent tan ple d'euros que no me'ls pogués acabar mai, dels de casa només he rebut com a herència un seguit de frases fetes." Hi estic totalment d'acord. Una herència que no hem de perdre. I jo voldria saber, quina diries que és la teva frase feta preferida? No sé, que em piqui pugui. Sí, aquesta és bona. Sí, qui no vulgui pols que no vagi a l'era. Va com va. Aquest és el títol d'un dels teus llibres, sí, també? Sí, sí, això era, va sortir d'una cançó que cantava l'Ovidi Molló, que era Va com va, precisament. Sí. Pràcticament, les frases fetes és que et surten sense pensar-les, oi, en els teus llibres? Es nota tan espontani, tan... Això és una mica herència del meu pare, m'imagino. El meu pare hi era molt aficionat. I el meu avi, el pare de la meva mare. I algú altre, doncs... I és que en alguna altra època, doncs, era molt viu, això. I ara, doncs, ara, jo, macho, tio, i tal, ja, de Macier, i fot-li que és de Reus, veus? Aquesta no la sabia. Aquesta és bona, aquesta, sí, home, aquesta... que no sé per què es deia, però era... Que mira, ara que dius d'orígens de frases fetes, a mi m'ha fet molta gràcia l'anècdota que t'inventes sobre l'origen de l'expressió passar la nit del lloro, al principi del llibre del Felip Merlot, i t'ho juro que al principi m'has ben enredat, jo m'ho estava empassant fins que arribes al final i dic, no pot ser. És on expliques que era perquè els portaven, era un lloro que portaven amb un transatlàntic, i llavors de cop i volta el transatlàntic té un accident, quan està fent el mag el seu truc amb el lloro, i el pobre lloro queda traumatitzat, pobre. Sí. Doncs t'ho juro que jo m'ho estava... Jo pensava, portava... Ostres, no sabia això, i de cop i volta... Jo potser ho havia sentit explicar, no m'ho he inventat, Jo a mi invento poques coses, Jo gairebé tot ho copio de la realitat, o observo, escolto, escorcollo... D'altra banda, a vegades una imatge val més que mil paraules, i jo voldria saber també, alguna d'aquestes cinc cobertes amaga alguna anècdota divertida? I vas poder ficar cullerada a l'hora de decidir-les? Si ho mirar, no. No, no vaig ficar cullerada. Un altre tròpic em van donar a triar, em sembla, entre dues fotografies. I aquesta, que és de la plaça Real, em va semblar molt adequada, està bé. I l'altra, la que de moment em va sobtar, és la del Sense Futur, perquè vaig veure aquest personatge que hi ha a la coberta, que esclar que, de fet, figura que sóc jo, oi? Però, sí, se t'assembla, Vols dir? No. Sí, no. La il·lustració és d'Adrià Ferrer Marquès, això. Ja. Però no sóc jo, perquè aquest és esquerrà. Està escrivint amb l'esquerra i jo escric amb la dreta, o sigui... Cas on dena. No, però no hi vaig intervenir en absolut. Vull dir, en principi em va sobtar una mica, però després m'he anat familiaritzant i m'hi trobo molt còmode, m'agrada. I aquesta és del meu amic Francesc Infante, el del Felip Merlot. Que havia dibuixat el personatge aquest Felip Merlot, que és un detectiu, l'havia dibuixat amb unes historietes que vam publicar a Cavall Fort. Però no era com aquest. Ell ha anat evolucionant, són aquests artistes plàstics que canvien de sistema, canvien de manera de veure les coses i de projectar la seva feina. I ell era molt, primer era més realista, era molt de tipus còmic franco-belga, de tipus Tintín, però després ha anat evolucionant i ara ha sortit amb unes il·lustracions esplèndides, molt personals. A mi em sembla que és molt divertit. I en el cas dels llibres de Temps Obert, tots són fotografies que també tenen una història, oi? Sí, sí, sí. L'editorial Coma Negra ha decidit que aquesta sèrie, que tindrà una trentena de novel·les, siguin tot fotografies del Francesc Català. I llavors totes... són d'una Barcelona trista, més aviat, i sòrdida, i grisa. I a més, aquesta, la caiguda i l'ascens, em van dir que era
la caiguda era el cirabotes. I l'ascens és l'individu prepotent que es fa netejar les sabates. És veritat, sí. Està tot superpensat. Sí, és que el públic normalment no s'adona de les hores que hi ha invertides al darrere de pensar un projecte. Totalment d'acord. Sí, sí. I ens queda també la Sabina, que té les il·lustracions de la Montse Espanyol. Sí. Jo no la coneixia de res, la Montse Espanyol, però em va agradar molt, em van agradar molt. Què més, què més? Més preguntes. Hem parlat molt ja, Vinga, queden dues preguntes i ja estem. Vinga. Si poguessis tenir una vareta màgica d'última generació com la de la Sabina, quin desig demanaries per al futur de la literatura infantil i juvenil en català? Hauríem de tocar els mestres i els pares perquè em comanessin aquesta passió per llegir en els fills, em sembla. Potser hi hauria prou encomanant-ho als pares, però poder valdria més doncs, també fer-ho als mestres, que en el fons els hi han d'agradir moltes coses. Jo tinc... Ara, per la qüestió de la veu i l'edat, he deixat ja fa molts anys que no vaig a visitar escoles, però hi havia anat molt i havia tingut experiències formidables. Una vegada em van arribar a portar amb una masia a Torrebonica, a la vora de Terrassa, segrestat. Em va figurar que em segrestaven i em tenien un grup de teatre amateur, van representar el paper dels dolents i em tenien acordonat en aquella masia que no em deixaven sortir. I van arribar amb un helicòpter de debò, amb Pere Vidal i l'Henri Balua. Sí, de la Casa Sota la Sorra. Exactament. Bé, i van venir i van... Volava l'helicòpter per sobre la vora de la masia i en un prat que hi havia al costat els nens de les escoles que havien anat allà per alliberar-me van escriure SOS, S-O-S, els socors, a sobre del camp, que els de l'helicòpter van veure on havien d'anar. Ja sabien on havien d'anar, però allò va ser la clau. Van aterrar allà, van repartir quatre mastegots, el senyor Tí, que era el dolent, va fugir i llavors tots plegats vam fer un dinar allà de germanor. Que, per cert, he vist que els personatges de la Casa Sota la Sorra, alguns d'ells, fan també algunes aparicions en la teva última obra de Felip Merlot. Menciones el senyor Tí i també en Pere Vidal apareix també per l'Hospital de Sant Pau, justament. Esclar. És que passa una cosa, també. En una novel·la que es diu L'última casa, que és l'última que van sortir aquests personatges, i surt el Pere Vidal i l'Henri Balua, han passat els anys, i són iaios i així. I un dia, que jo visc a la vora de l'Hospital de Sant Pau, passava per allà davant i vaig veure un individu que em va semblar que era el Pere Vidal. Evidentment no ho era, perquè Pere Vidal no existeix, oi? Però doncs un individu que ho semblava i que anava amb dos o tres negres joves mutilats de cames o de braços. I llavors vaig informar-me que a Sant Pau hi ha una unitat que es dedica a proporcionar pròtesis a casos de víctimes de les mines que sembren els malfactors per l'Àfrica i rep qui rep, no? I llavors doncs ho vaig fer servir en la novel·la per dir doncs, que el Pere Vidal doncs, l'havia vist allà i que havien parlat i tot plegat i embolica que fa fort. Ostres, doncs no sabia que això estava basat en una cosa que també ha passat. Sí. Doncs ara sí, per anar acabant... Sí, perquè és que a més m'adono que ja estic esquitxant aquí i a veure si encomanaré els microbis en els oients. No pateixis. Voldria saber si tens més projectes literaris pendents que ja estiguin al forn de cara al 2023 o que estiguis escrivint ara mateix. No cal que ens en donis molts detalls, eh? No, tinc un llibre de narracions noves, aquesta, tot nou. I després una novel·la que també passarà, una novel·la d'aventures que passarà a l'Àfrica. Però aquí sí que no puc explicar res perquè és un secret professional. Molt bé. Doncs ara sí, per acabar, vull compartir una cosa que puc tatxar de la llista de desitjos pendents. I és sortir en un llibre d'en Joaquim Carbó. Perquè quina sorpresa em vaig endur quan ho vaig descobrir, em vaig posar més contenta quan gent junt, i és que a la pàgina 35 de Sense Futur
Quan estàs rememorant el que vas fer poc abans d'aquell fatídic març de 2020, abans que comencés el confinament pel coronavirus, com l'anomenes tu, ja que ho tens, si vols llegir-ho tu mateix, què vas posar, aviam? Sí, ara ja me'n recordo, ja. Parlava d'alguns projectes o algunes coses que havia fet, alguns llibres per encàrrec, per la campanya dels Àrbics. També em va fer una bona entrevista a mitja. Una noia jove, menuda i molt activa, estudiosa del món del llibre infantil, que treballa pel seu compte a través d'un blog que té un bon nombre de seguidors. En aquesta ocasió va ser via telefònica i per la ràdio Castelldefels. Et vaig entrevistar. Ets un personatge dels meus llibres, tu ja. Sí, i és ben cert el que dius que... No et donarà gaire rendiment per això, això. No pensis que això et serveixi de benefici econòmic, això. Però això m'ho emporto com un tresor i com un regal, ja et dic. Doncs ho celebro moltíssim. I en el seu moment vas dir que l'entrevista que et vaig fer pel programa El Club dels Experts s'havia semblat una bona entrevista. Espero que aquesta també t'hagi semblat una bona entrevista. I tant, fantàstica. M'he sentit molt gust, em sap greu. No està més bé de veu, que llavors ho podríem allargar fins a l'hora de dinar. Això vol dir que hem de tornar a quedar. Molt bé, com vulguis. Llavors no és un adéu, sinó és un fins a la propera. Molt bé. Moltes gràcies i bones festes. Moltes gràcies, Misha.